Hola, bon dia. Avui us expliquem un nou de conte, de la Caputxeta Vermella a la gran ciutat. Som de l'Institut Escola Piera de segon d'ESO. Som el Iago, que farà de narrador, la Júlia, que farà de l'àvia i de lladre, la Paula, que farà de la Caputxeta Vermella, i jo, Nisrin, de mare. Esperem que us agradi. Hi havia una vegada a la ciutat de Nova York una noia que es deia Caputxeta Vermella. La Caputxeta sempre anava a visitar a la seva àvia en bicicleta. Caputxeta, quan acabis de dinar, li has de portar aquestes magdalenes a l'àvia. Quan van acabar de dinar, Mare, vaig a casa de l'àvia. D'acord, vés en compte. ella va agafar la bicicleta i va marxar. De camí es va trobar un lladre a una botiga. No pot ser! No m'agafeu! Com que la Caputxeta era testimoni del robatori, la va intentar agafar, però ella es va escapar amb la seva bicicleta. Jo crec que ja està bastant junt, ja no m'atraparà. Ella no sabia que el lladre tenia una ruta de llocs on anar a robar i que la seva pròxima parada era casa de l'àvia. Bé, s'ha escapat. Seguiré el meu camí. La meva pròxima parada serà al pis 407. Una estona més tard, Ja he arribat. Picaré a un timbre qualsevol. Hola, neta, ets tu? Sí, sóc jo. el lladre va pujar per les escales i va entrar a la casa. Va tapar-li la boca a l'àvia i va lligar-la a una cadira. El lladre estava robant tot el que podia. Una estona més tard, Ui, la porta està oberta? Bé, vaig ràpid cap a dalt. La porta de casa de l'àvia està oberta? Li haurà passat alguna cosa? Àvia? Àvia? Tu! Deixa la meva àvia! la Caputxeta es va posar a fer arts marcials contra el lladre. Uaia! Mai podràs amb mi! Ja! T'he guanyat. La policia t'està esperant a baix. Podreixa't a la presó. Gràcies, neta meva. T'estimo molt. Jo també t'estimo. T'he portat les teves magdalenes preferides. Després d'això, estaven més unides que mai i la seva mare estava més a prop d'elles. Gràcies per haver-nos escoltat.